Fa molt i molt de temps, en una època misteriosa que ningú no ha vist mai, ni n'ha sentit parlar, en una muntanya a molts quilòmetres de qualsevol ciutat, vivia un nen tot sol, amb l'única companyia de la mare natura. Bulma i Son Goku. Hola. Bon dia. Molt bé, ja he tallat tota la llenya. Quina gana que tinc ara. Hola, avi, vaig a buscar menjar. Què podria menjar? Carn d'os i... Ostres, què és aquest soroll? Sort d'aquí! És viu! Desgraciat monstre! Volies prendre el peix gegant que acabo de pescar, oi? Qui, jo? No podràs pas, monstre! Veuràs! Vinga, si vols agafar aquest peix que he pescat, t'hauràs de barallar amb mi, desgraciat! Què? Com t'atreveixes a dir-me aquestes coses, maleducat? Ostres, què ha passat? El monstre s'ha convertit en un fantasma a la mar d'estrany. Miserable! Què ha estat això? Deu haver estat el fantasma. I doncs, va tu a l'olla! Encara no t'has mort, noi? Idiota! Et penses que em moriré per una bestiesa com aquesta? El meu cos és com si fos d'acer. Ara ho veuràs, et destruiré, fantasma del dimoni! Fantasma? Escolta, Ruc, jo no sóc cap fantasma, sóc una persona que no te n'has adonat, tanoca! Una persona? Esclar, vinga, mira'm bé, n'estàs convençut, ara? Ho veus? No et moguis! No facis ni un pas més. Que no ets una persona, tu, o què? És clar que sí! Però no t'assembles gens a mi, ets massa prima, ets una nyicris més aviat. Ves que sóc una noia, saps? Una noia? Tu ets una noia i això què és? Ets un soca, què et passa? Que no havies vist mai una noia? No, a banda del meu avi ets la primera persona que conec de veritat. Què? El meu avi sempre em diu que si alguna vegada conec una noia haig de ser molt amable amb ella perquè les noies són molt delicades. El teu avi és una persona molt intel·ligent, diu unes coses molt assenyades que viu amb tu, el teu avi. No, va morir fa molt temps. Que no teniu cua, les noies. És molt interessant. Pobre nano, es deu pensar que està de moda portar cua aquesta temporada. Has caçat aquest monstre tota sola? Però què dius? Això no és cap monstre, és un cotxe. L'avi em va explicar que existien aquestes coses. O sigui que això és un cotxe, eh? Tens molta força per ser un nen tan petit. És que el meu avi em va entrenar molt bé. Vine a casa, et convido perquè ets una noia. Per cert, noi, com te dius, tu? Em dic Goku, és el diminutiu de Son Goku. I tu? Doncs jo... Bulma. Espera un moment, eh? Ai. Avi, què passa? Vaja, és aquí, és una bala de drac! Surt d'aquí! Què fas? No vull que toquis el meu avi. El teu avi? Això és el teu avi? Sí. Mira. Ai, són uns avis. Tu també tens avi, en tens dos. Això no són avis, són boles de drac tan sols, noi. Boles de drac, dius?
Vaig trobar aquestes boles a les golfes de casa meva i com que no sabia el que eren, vaig fer una investigació i vaig descobrir aleshores que eren unes boles encantades. I què tenen de màgic aquestes boles? Quan s'ajunten les 7 boles de drac, Shenron, és a dir, el déu drac, apareix immediatament. I si en aquell moment es fa un conjur, concedeix al qui el fa el que li demani, el que sigui. Ah, deu ser molt divertit. Potser sí que t'acompanyaré. D'acord, si m'agrada està fet, doncs. Però la bola no te la donaré, la portaré sempre jo. Com vulguis, Goku, mentre tu me la deixis al final. Això funciona. Aquest noi em protegirà perfectament i si el drac em concedeix el meu desig, què més vull? Escolta, Bulma, estava pensant que si no saps on poden ser les boles, on les anirem a buscar? Goku, t'has d'acostumar a refiar-te de la meva bellesa i del meu enginy. I també d'això. I així va començar per a Bulma i Goku, que va abandonar la seva casa de les muntanyes, una aventura meravellosa, fantàstica i sorprenent. Allarga't, bastó! Ara veuràs què sóc capaç de fer! Què? Doncs treu-te-les, dona! El viatge de Bulma i Goku acaba de començar i ja han passat unes quantes aventures, però encara no sabem què els prepara el futur.